Carme, com va? La Maria cada vegada està més gran. D'aquí uns mesos comença la guarderia. Li fa molta il·lusió. Per cert, podrem parlar sobre l'assegurança de salut que ens vas dir? La Cristina i jo ho voldríem enllestir, que el temps passa volant. I parlem també de l'assegurança de vida. I així ho fem tot alhora. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop perquè la teva família i tu us sentiu més protegits. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Molt bon dia. Us saludem en una nova edició de l'Ebre al dia. Al programa d'avui els explicarem com serà el nou intercanviador de busos de l'Aldea, ja que l'Ajuntament aprovarà avui la modificació urbanística que ha de permetre dignificar aquest espai. Este és un dels temes que tractarem avui al programa. Com sempre, per endavant, 2 hores de programa en directe, amb actualitat, entrevistes i entreteniment. Com sempre, siguen totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. A l'Ebre al dia d'avui, dijous 24 d'octubre, els explicarem com avança el projecte del nou intercanviador de busos a l'Aldea, que ha de dignificar l'actual baixador ubicat a la sortida de l'AP7. A l'entrevista avui parlarem del projecte de marcatge de tonyines científic Angler Tagging Tour, ja que enguany torna al port de l'Ametlla de Mar. A la tertúlia avui asseurem a la taula de l'Ebre al dia a l'empresària i economista Vanessa Troncho, l'arquitecta tècnica Sara Gil i a la també empresària Sònia Tomàs. Per tancar el programa, avui us portarem tots els detalls de la 192a edició de la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova. A l'Ebre al dia ens ocupem en primer lloc de l'actualitat. L'Ajuntament de l'Aldea portarà avui a aprovació del ple una modificació del planejament urbanístic per a poder tirar endavant el projecte per dignificar l'intercanviador de busos situat a la sortida de l'AP7 a l'Aldea. La CUTE haurà de donar el vistiplau al projecte a finals de novembre. El nou intercanviador d'inversió privada comptarà amb un nou edifici, pàrquing i serveis. Este dijous l'Ajuntament de l'Aldea farà l'aprovació provisional del projecte de l'intercanviador d'autobusos. Es tracta d'un servei àmpliament reivindicat per tot el territori, donat que en l'actualitat esta funció es fa al mig d'un descampat que no disposa de cap mena de servei i que obliga els usuaris a romandre a la intempèrie. Segons l'alcalde de l'Aldea, Xavier Royó, s'ha incorporat totes les al·legacions que s'havien presentat i confia que la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre, la CUTE, ho aprove este mes de novembre. Royó ha recordat que fa 3 anys que s'està treballant. Ha explicat que serà una inversió d'iniciativa privada i que constarà d'una estació d'autobusos, pàrquing per als usuaris i servei de cafeteria, entre altres. Se regularitzarà tot el tema del pàrquing, se continuarà tenint un pàrquing no al llinda parquen ara, sinó al costat. En aquell lloc ja serà un pàrquing per aparcar els autocars dins a la plataforma aquesta que hi ha, i hi haurà una estació de busos, un edifici que a part d'on disposarà de tots els serveis bàsics que fan falta, un bar cafeteria i tota una sèrie de coses perquè la gent, quan arribi de nit o de dia o un dia que fa molt temps, que pugui tindre un espai adequat i dignificat. I aparcar-nos hi trobem que estan aparcant autocars en doble i tres files i estan entrant i sortint els camions d'accés al polígon. A més, ara se fica en marxa el divendres una gasolinera allà davant mateix. Però allà pot ser un caos circulatori, però és que l'Ajuntament estem fent tot el possible per arreglar-ho d'un moment a altre i esperem que ara ja estiguéssim a la recta final, de veritat. Royo ha dit que comprèn les demandes de la plataforma Trens Dignes per ubicar l'intercanviador d'autobusos al costat de la futura estació intermodal, però ha explicat que este projecte encara tardarà molt i no es pot esperar tant. En breu podrien licitar-se ja els primers treballs de la nova seu d'emergències de les Terres de l'Ebre. Es tracta d'un edifici municipal situat al barri de Ferreries de Tortosa que va ser cedit a la Generalitat i que va ubicar durant anys la comissaria provisional dels Mossos d'Esquadra. Després va passar al Departament de Justícia, que va demanar un canvi d'usos per dotar de més espais els serveis judicials. Finalment, des del Departament d'Economia i Finances de la Generalitat es va reclamar al Consell
Consistori Tortosí poder utilitzar este edifici com a nova seu d'emergències del Departament de l'Interior, responent així a un clam continuat del personal davant la manca d'espai per poder treballar. A principis de setembre, el ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat el canvi d'usos d'aquest. Ara ja s'està a l'espera que surti a licitació la reforma de la planta baixa. Vam aconseguir l'any passat que es fes ja el traspàs d'aquesta titularitat que estava al Departament de Justícia al Departament d'Interior. Ara enguany ha de sortir la licitació d'una primera reforma de la planta baixa i ja estarem treballant per intentar que es faci la rehabilitació total de l'edifici i que això signifiqui una millora de la prestació del servei del cos de bombers, no només al propi cos, sinó a la ciutadania en general. Entenem que una infraestructura estratègica com és una regió d'emergències se l'ha de dotar dels recursos, no només personals, sinó també materials i d'infraestructures. No? I no només és la regió, tenim parcs com el Parc de Móra, que es va construir l'any 83 i és que des de llavors pràcticament no s'havia fet cap millora, o el Parc de Gandesa, que s'ha quedat totalment obsolet. No? I ara els expliquem que ha entrat ja en funcionament el parc solar d'autoconsum del Consorci d'Aigües de Tarragona a la potabilitzadora de l'Ampolla. Una instal·lació que compta amb 6.667 panells i una extensió equivalent a 3 camps i mig de futbol. Este projecte, desenvolupat per Endesa, ha suposat una inversió global de 5,6 milions d'euros i contribuirà a reduir l'empremta de carboni del CAT en més de 1.900 tones de CO2 a l'any. El Consorci d'Aigües de Tarragona i Endesa han inaugurat un nou parc fotovoltaic per l'autoconsum a l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla. La instal·lació integra més de 6.000 panells solars i cobrirà prop d'un terç de l'energia que es consumeix a l'etap de l'Ampolla. Concretament, les plaques solars estan ubicades sobre la coberta del dipòsit d'aigua tractada i ocupen una superfície de 30.800 metres quadrats. És el segon parc solar d'autoconsum que inaugura el CAT gràcies a un model pioner de col·laboració público-privada amb Endesa. El primer es va instal·lar a Constantí. Primer, jo crec que és un bon dia per renovar, per reafirmar el nostre compromís en els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides, que hi ha una part molt important, no?, d'energies renovables, d'aplicar aquesta tecnologia d'energies renovables al sector de l'aigua, que no és sempre fàcil i, en definitiva, jo crec que avui ho estem aconseguint, i per disposar a partir d'avui d'una de les instal·lacions en servei, d'una instal·lació fotovoltaica més important del sector del tractament i el transport de l'aigua de l'Estat espanyol. Amb aquesta instal·lació el que aconseguim és que generin l'equivalent a 1.600 llars d'energia neta i renovable. També la reducció del CO2 de 1.600 tones de CO2. Si en aquest sentit, com deia el president, si ajuntem les dues plantes, la de Constantí i la de l'Ampolla, la reducció de l'empremta de carboni arriba fins a 1.900 tonelades de CO2 a l'any, no? Este projecte desenvolupat per Endesa ha suposat una inversió global de 5,6 milions d'euros i contribuirà a reduir l'empremta de carboni del CAT en més de 1.900 tones anuals de CO2. Cal destacar que actualment és la instal·lació fotovoltaica més important del sector del tractament i transport d'aigua de tot l'estat. Els episodis de sequera, jo no sé si directament, però indirectament, tenen a veure amb les emissions de CO2. Per tant, la sequera la lluita contra la sequera i la transició energètica van de la mà. Van de la mà i aquest és un cas exemplificador de què s'està buscant aquesta descarbonització de l'economia. Des del Consorci també s'ha adelantat que ja estan treballant en nous projectes que els permetran incrementar la producció pròpia d'energia solar. Entre les idees que hi ha sobre la taula hi ha l'opció de cobrir parcialment algun tram dels canals de rec del Delta de l'Ebre. Ens ocupem ara d'altres qüestions. El Consell de Seguretat Nuclear ha autoritzat amb condicions l'execució i muntatge del magatzem temporal individualitzat de la central nuclear Vandellòs 2 per a l'emmagatzematge de combustible gastat i residus especials. L'autorització inclou el permís d'inici de les tasques d'excavació del terreny i la construcció posterior de les estructures del magatzem temporal individualitzat.
Es tracta d'una instal·lació d'emmagatzematge en sec situada a l'aire lliure dins del doble barrat de l'àrea protegida de la planta. Tindrà una capacitat de fins a 73 contenidors per emmagatzemar tot el combustible gastat de Vandellòs 2, que ara es troba a la piscina de la instal·lació, que arribarà al màxim de capacitat en la parada per recàrrega prevista per a l'abril del 2027. Ens ocupem ara d'altres qüestions. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, la regidora de Governació, Iris Castell, i l'inspector en cap de la policia local d'Amposta, Josep Massana, s'han reunit recentment amb la jutgessa degana del jutjat d'Amposta amb la voluntat d'establir diferents vies de col·laboració entre l'administració local, el cos de seguretat i el jutjat per treballar conjuntament per lluitar contra la multireincidència. L'alcalde va traslladar a la jutgessa la seva preocupació davant la impunitat dels delinqüents multireincidents i el fet que, malgrat la seva detenció, la justícia les alliberava a les poques hores. De la reunió es va veure la necessitat de treballar judicis ràpids per tal que les persones que acumulen moltes detencions acumulin també sentències que facin que ingressin a la presó de manera ràpida. Precisament avui l'Ajuntament d'Amposta ha informat que esta setmana han ingressat a presó 3 delinqüents multireincidents. 2 van ser detinguts per robatoris i acumulen fins a 14 antecedents policials. Precisament per a demanar que s'acabi ja la laxicitat en els multireincidents, perquè és la principal clau. Al final, quan hi ha una persona que delinquix i no li passa res, no és que torni a delinquir ella, sinó que els del seu entorn pensen que no passa res si delinquixes. I aquesta és la situació que ens hi estem trobant. Nosaltres no baixarem la guàrdia. Jo me plantejo, i ho pensava seriosament, de demanar als nostres representants a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació de Municipis de Catalunya que convoquin algun tipus d'assemblea conjunta arreu del país, en tots els alcaldes i alcaldesses del país, per abordar aquest tema. Perquè és un tema que és transversal, estructural, i que acabarà comportant, al final, primera, un trencament de la pau social, i segona, un discurs populista i interessat de la dreta i de l'extrema dreta. Anem ara a Deltebre, ja que el govern municipal portarà avui a aprovació del ple l'actualització de les ordenances de policia i bon govern, que han comptat amb un procés de participació ciutadana i les aportacions de 500 veïns i veïnes. Per primera vegada, les ordenances regularan la reincidència, de manera que les persones que repeteixen la mateixa infracció dins d'un període d'un any, en el cas de les lleus, i de 2 anys, en el cas de les greus i molt greus, hauran de pagar el doble de la sanció inicial. A més, els infractors que malmetin el mobiliari urbà hauran d'abonar no només la sanció econòmica corresponent de 600 euros, sinó també el cost íntegre de la reposició dels elements danyats. També s'ha incrementat fins als 300 euros la sanció pel llançament d'escombraries fora dels contenidors i per no recollir els excrements dels animals. Cal dir també que s'incorpora els treballs en benefici de la comunitat per a les persones que cometen infraccions relacionades amb el comportament cívic i que no puguen pagar la multa per motius econòmics. En el plenari d'este dijous també es donarà compte de la renúncia a l'acte de regidor d'Eric Bertomeu, regidor de Promoció Esportiva i Festes, que deixa l'Ajuntament per motius professionals. Es van poder començar a desplegar el que eren els temes de bon veïnatge i ciutadania, que és pues una de les funcions de la policia local, no? Pues a banda de la seguretat ciutadana, poder, no? Pues, fomentar, previndre, però també sancionar per la via administrativa. Podem dir que introduïm el càstig de la multireincidència. La multireincidència consisteix en que una infracció lleu, una persona que cometi una infracció lleu, si la mateixa infracció la repeteix en un any, veurà que la sanció se duplica. No principal ha estat, doncs, és una renúncia de caràcter totalment professional, ja que doncs, a nivell personal el que ara, no, doncs, me demana i necessito, doncs, és continuar potenciant i projectant el meu projecte, que per tants anys que treballo i que també, doncs, gràcies a ell avui en dia i durant tot aquest temps ha estat a l'Ajuntament de Deltebre.
Canviant d'arguments, l'Auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta ha acollit la jornada tècnica anual que organitza la Fundació Pere Mata Terres de l'Ebre. Enguany ha tractat sobre les persones amb trastorn de l'espectre autista, una jornada que té per objectiu proporcionar informació actualitzada i eines pràctiques per a la comprensió i el suport a les persones amb trastorn de l'espectre autista i les seves famílies. Durant l'acte hi ha hagut diverses ponències d'expertes i experts i una taula rodona en la que han participat professionals de la unitat funcional TEA de les Terres de l'Ebre i persones directament vinculades a l'autisme. Ens sentim orgullosos com a ciutat de comptar amb posta a la nostra ciutat, no? en esta unitat de la Fundació Pere Mata, de l'Institut Pere Mata, vessant per la salut mental, perquè al final les administracions, les entitats, han d'estar tots units, com he dit abans, per millorar la vida de les persones. Hem comentat tant als pacients com a les famílies que el departament procurarà fer tot el possible per estar amb ells i ajudar-los i comentar doncs, als professionals d'aquí d'Amposta que estan treballant sobre el tema que les portes del nostre departament estaran obertes també pel que necessitin. O sigui que molt agraïts per la jornada i espero que tot vagi molt bé i ha estat un plaer estar avui aquí i que espero que tot es desenvolupi amb molt bé. Penseu que l'OMS ja té dades de que l'1% de la població pot tenir un trastorn de l'espectre autista. I dins d'aquestes persones, i per això és important per nosaltres una jornada com aquesta, més del 70% tindrien un problema de salut mental, sigui trastorn per dèficit d'atenció, sigui depressió, sigui ansietat, sigui problemes per dormir, problemes de conducta. Amposta celebrarà del 7 al 9 de novembre la nit de les religions. Se tracta d'un punt de trobada entre diferents creences presents a la ciutat. Segons els organitzadors, se tracta d'una mostra de coneixement mutu i seran presents comunitats protestants, musulmans, budistes, catòlics o pentecostals. Totes elles faran diferents activitats. La nit de les religions servirà per conèixer la riquesa, per a conèixer també les diferents religions i conviccions presents a la ciutat d'Amposta. Fer comunitat, jo crec que és una iniciativa important, potent, i en la qual l'Ajuntament d'Amposta també hem decidit sumar-nos. És una iniciativa que es porta a terme aquest any a tres municipis del país i que en el cas d'Amposta es portarà a terme el dijous dia 7 de novembre, el divendres dia 8 i dissabte dia 9. És posar de manifest la diversitat que tenim al país, que segur que és molt diferent si ens anéssim a 25 anys enrere, només 25 anys enrere, i que la diversitat del país ens ha comportat també doncs, cultural, lingüísticament. Ens sembla que és un programa molt complet i divers, que hi ha una riquesa de conviccions religioses en posta que la gent no ho sap, hi ha molts centres de cultes a la ciutat i per tant que es visibilitzi i que es normalitzi aquest fet doncs ens sembla positiu per la convivència. El col·lectiu de teatre Tots hi caben del Perelló ha presentat la segona mostra de teatre La Perellonenca. Durant l'últim cap de setmana d'octubre i de la resta del mes de novembre, un total de 5 companyies amateurs representaran les seves propostes escèniques al cinema Auditori Victòria del Perelló. La mostra comptarà amb diversitat de gèneres com ara la comèdia, el drama fantàstic o fins i tot la improvisació. Cal destacar en esta edició la presència de companyies d'arreu del territori català, així com una d'Alcalà d'Henares. L'obra, La barca sense pescador, del col·lectiu de teatre Tots hi caben del Perelló, serà l'encarregada de tancar la mostra. Vam dir el mateix, no? El Perelló és un poble que respira cultura. De ben sabut, doncs, de tots, doncs, la companyia Tots hi caben i entre d'altres. Per tant, doncs, havíem de donar, com no, aquesta oportunitat, que sabíem que sortiria bé, no? I doncs, apoyar, doncs, aquesta segona edició, venint de la primera, no? Un èxit que va ser total, la veritat, tal com has dit. És important, també, que la gent conega altres gèneres que no... Que la comèdia està bé, jo no ho dic que no, i jo no tanco la porta a que algun dia poguéssim fer alguna comèdia, per què no, val? Però sí que està bé que la gent pugui conèixer altres gèneres, no? Com ara el que farem amb la mostra de teatre, i l'any passat també ho vam dir, no? I això també penso que és una riquesa.
I arribats a este punt, ens ocupem ara de la informació meteorològica. Saludem ja el company Dani Camacho. Dani, benvingut. Bon dia, Leonor. Quin temps ens espera avui? Avui ens espera encara nuvolades, com hem tingut este matí, com podem veure en aquestes imatges, estos núvols baixos que han començat durant este matí, com diem, des de Jesús, força boires, però que després ja s'han anat aixecant, però encara ens queda la nuvolositat de pluges i ja parlaríem a partir de demà. Per tant, comencem a veure les imatges en directe des d'ara, des de la Sénia, amb 21 graus actualment, com dèiem, algunes clarianes, força nuvolositat, un cel variable durant tot el dia, igual que el veiem des del Perelló, amb 20 graus, o també des d'Horta Sant Joan, també 20 graus, temperatures que també baixen, i també des de les cases d'Alcanar, igualment 20 graus. Per tant, com diem, temperatures que avui encara s'aguanten prou respecte a ahir, però que demà ja començaran a baixar una mica més. Estem parlant de que ara tenim temperatures al voltant d'uns 20-21 graus, com per exemple des de Tortosa, també des de l'Ampolla, també cap a la Terra Alta, 21 a Gandesa o a Batea, o una mica més, 22 cap a Escobran. Ja veuen que ja no pugen tant com ahir, com estos dies. Per tant, mapa d'avisos del Servei Meteorològic de Catalunya. Avui parlem de que no hi ha risc de pluges. Sí que hi haurà a partir de demà. Ara veuran amb l'ampliació, però ja parlem de pluges que tindrem lloc a partir de la tarda, també de la nit fins dissabte. Per tant, ara a la imatge del Meteosat veuran com este front, molt present, ja està baixant cap a tota la península Ibèrica, ja ens comença a afectar a partir de demà, cap a la tarda, cap a la nit, ja podria vindre inclús acompanyada de tempesta, per tant, precaució per aquestes pluges. Ara ho veuran aquí també amb els acumulats previstos per a demà. Durant el matí, en principi, no hi hauria risc de pluges, sí que ho serà a partir de la tarda, amb més acumulats, sobretot cap al delta de l'Ebre, cap al litoral, hi ha més risc de pluja. Per tant, per avui, com dèiem, temperatures constants, màximes de 22 graus i força nuvolositat encara durant tot el dia. I demà, com dèiem, pel matí, variabilitat del cel i per la tarda ja començarien a arribar els ruixats. Per tant, hem marcat este símbol, tot i que significa que pel matí hi haurà variabilitat i de tarda ja començarà a ploure. I la pluja no ens deixa, ja que ens acompanyarà dissabte i també tota la resta de setmana, ja que podríem parlar ja d'un episodi de pluges força seriós, podríem dir, ja que ens acompanyaran i podríem tindre acumulats propers, alguns mapes ja ho diuen, propers als 100 litres per metre quadrat en els pròxims 3 o 4 dies. I acabem amb esta fotografia d'ahir a la tarda de la posta de sol des dels ports. Doncs pendents d'esta treva, no?, que tindrem hasta demà a la tarda, perquè després ens espera un cap de setmana passat per aigua. Exacte. Dani, moltes gràcies. Molt bé, fins ara. Com sempre, fem ara una pausa i tornem tot seguit amb l'espai de l'entrevista. Fins ara.